Una tongada. El president del govern català, José Montilla, i el conseller d'Economia, Antoni Castells, van cap a la trobada flanquejats pels representants de les dues principals caixes del país. A un costat Isidre Fainé, de la Caixa, i a l'altre Narcís Serra, de Caixa Catalunya. Sobre la taula tenia la preocupació compartida pels problemes de liquiditat i s'ha descartat que a Espanya cap entitat tingui problemes de solvència. Diuen que ara s'entra en una crisi de l'economia real, però que ja es veu al final de la financera. Nosaltres pensem que els problemes de liquiditat estan en vies de superació i que no hem de tardar masses setmanes en veure la situació bastant normalitzada. També han estat d'acord que les mesures que està adoptant el govern espanyol van pel bon camí i el conseller ha afegit que són suficients. En el cas de la Caixa diuen que de moment no els cal recórrer a aquesta injecció de liquiditat, però que si calgués ho farien. L'augment de morositat no el consideren preocupant perquè al final s'acaben pagant els deutes. El tema de les fusions, que està en boca de tothom, asseguren que no l'han tractat, però el president de la Federació de Caixes l'ha descartat. No veig cap possibilitat que això passi, però a la vida les coses poden canviar, però realment és així. O sigui, totes les caixes funcionen, tenen solvència, van desenvolupant la seva activitat.